l'emissora baixa dins l'horitzó damunt la mar rissada. Doncs parla'ns del teu celler i del teu producte. Hola, què tal? Som Cava Verdier, que ho portem els germans Giovanni, i estem molt contents aquest any perquè tenim 5 caves puntuats a la guia, i si tinc que escollir algun en concret, podria ser el Magnum, que és una ampolla especial que encara no tenim l'etiquetatge acabat, que és un cava de 10 anys, des de la gran anyada del 2007, és un cava que es diu Brillant, que és un homenatge que fem al nostre pare, que nosaltres estem al món del vi per ell, i aquest any, dintre d'uns dies, serà el seu aniversari, i celebrar-ho amb un cava que té 10 anys de criança i que realment està espectacular i és una cosa brillant. Doncs el provarem seguríssim. Moltes felicitats i moltíssima sort. Gràcies, merci. Ses vees deixaven de riure i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tasses. I